Molt bon dia, companys. Em dic Antonio López. Fa 25 anys que treballo en aquesta casa i sóc el responsable d'una de les seccions productives de la nostra empresa, de la cooperativa La Fageda, que és el taller Dit i Fet. Nosaltres, amb un grupet de persones que ara mateix estem en 33, estem fent tot un ventall d'activitats diferents, tant per a empreses externes com per a productes per a dintre de la nostra comunitat. I una de les activitats innovadores que hem posat en marxa aquest mateix any és aquest hivernacle de producció de maduixes i de fruites petites de bosc. En aquest cas, aquí els companys estan fent el control diari de les maduixeres, de forma que estan mirant totes les plantes, que no hi hagi cap possibilitat de que hi hagi alguna malaltia en les fulles, tipus fongs, i sobretot estan mirant també el rec. En aquest cas veiem que el rec és un gotero, de forma que intentem controlar molt la quantitat d'aigua que gastem, perquè això no sigui una disbauxa. Penseu que cada una d'aquestes peces van tirant gotetes d'aigua i tiren 1 litre d'aigua per cada hora, per contra d'altres tipus de recs que gasten molta més aigua. Això són maduixeres, ara ja comencen a tenir la flor, i això vol dir que durant el proper mes ja començarem a obtenir les primeres maduixes de la temporada. Esperem que tot sigui molt bo i que al final de la temporada haguem recollit molts quilos de maduixes que ens haurem menjat amb la nata de les nostres vaques. Altres cultius que fem són això. Això són gerds, és una fruita petita, que tothom la coneix, és una planta molt jove, ha de créixer molt més, i una altra és això, que és planta de nabius, el que normalment es coneix com aràndanos, són fruites de bosc. Doncs bé, això és el que fem. Nosaltres, sobretot en el que és les maduixes, intentarem que al final de la temporada aconseguim obtenir aquest tipus de producte. Vinga, companys, que vagi molt bé. Fins la propera.